Recordeu els vídeos que hem de fer pel concurs de la Diputació? Aquells que han de servir per ajudar-los a conèixer la seva manera de ser. Els mateixos. Sí, mola moltíssim. Quan els fem? Frena, Mr. Wonderful, que primer ens han de comprar la idea. I el termini acaba avui. Vale, doncs presentem-nos la nostra proposta, no? Què creus que us he vingut a demanar? Que surti alguna idea? El termini acaba avui. D'acord, us sembla bé si ens reunim demà i aprofitem el dia per reflexionar? Quina part de la frase no has entès quan he dit que la necessitem avui? Això sabeu com ho traurem? Fent un brainstorming! Va, diu el primer que us passi pel cap. Ansietat. Fantàstic! Què més? I si fem uns vídeos que parlin dels diferents perfils psicològics que tenim les persones? Nois, necessitem fer uns vídeos. Uns vídeos? És que parlo en xinès. Crec que la Blava s'estava referint precisament a fer uns vídeos. Sí, ja sé el que s'estava referint. Però necessitem una idea per la Diputació avui. Què? Va, una idea. Una idea. O és que al final ho he de pensar jo tot? El que jo proposo és que, com els vídeos, podríem analitzar els diferents No, perfils. necessitem una cosa més fresca, més actualitzada. Però per què no escoltem primer la seva proposta? I després Podem mirem- escoltar les propostes que vulgueu, però millor si n'escoltem una que funcioni, no? Jo crec que ens aniria bé fer un break. Gràcies. Amb lletres matades, si us plau. Què? Cap idea? Va, una. No pot ser que no en tinguem cap. A veure, jo proposava fer un retrat dels diferents perfils psicològics que podem tenir les persones. Ja sé el que proposaves, però necessitem una idea. A veure, i si anem un per un i que cadascú exposi la seva idea? Així no arribarem enlloc, ja se m'acudirà alguna cosa. A veure, per l'amor de Déu, podem escoltar un moment la proposta de la Blava? La Blava? És una proposta, Blava? Podríem fer uns vídeos amb 4 perfils psicològics, amb 4 personatges diferents amb les seves característiques diferents, com nosaltres, i que cadascú tingui un color. I a cada vídeo parlem de diferents característiques d'un d'aquests personatges, que ens facin veure si som dubitatius, entusiastes, tímids, o tan tossuts que ens costa escoltar el que ens proposen els altres. Que facin un retrat de les nostres virtuts i els nostres defectes. Mostrar i aprendre les diferents cares per oferir la millor versió de nosaltres mateixos. M'encanta! M'encanta! Brava, Blava! Sí, a mi també. Bé, si us sembla bé a tots, clar. Sí, podria estar bé. Però i si li donem una altra volta, I si fem uns vídeos que parlin d'uns perfils psicològics concrets, amb les seves virtuts i els seus defectes? Què?